Li passo la paraula a la senyora Colau. Endavant, senyora Colau. Molt bé, doncs bon dia. En primer lloc, a totes les companyes i companys de les plataformes d'afectats per la hipoteca de tota Catalunya. Alguna gent ha matinat moltíssim per estar avui aquí, a més de l'esforç quotidià que fa. També bon dia a senyores diputades i senyors diputats. M'agradaria fer una pregunta inicial, si me la poden respondre. Que és curiós si aquesta comissió ha d'investigar la mala praxis de les entitats financeres, per què escoltar primer les entitats financeres i després a les persones afectades i a les entitats que estem denunciant la mala praxis. No, potser hauria d'estar al revés, primer escoltar a qui realment coneix la problemàtica i l'està patint dia a dia i amb aquest coneixement haver fet les preguntes als responsables de les entitats financeres. Ho hauríem pogut fer amb un més coneixement de causa. Crec que s'ha perdut una oportunitat. No sé si és que per protocol s'ha considerat que els senyors representants de les entitats financeres eren més importants i per tant havien de comparèixer abans. Si fos aquesta l'explicació seria realment lamentable. Bueno, 5 anys després, gairebé 5 anys, el febrer farà 5 anys, haver començat la plataforma Afectats per la Hipoteca a Barcelona, aquí estem i aquí seguim. Aquesta comissió evidentment arriba tard. Des de l'ESPAS ja fa gairebé 5 anys que relatem la barbàrie de les execucions hipotecàries i els desnonaments amb una resposta francament decebedora per part de les administracions públiques. No obstant, aquí estem i ho tornarem a explicar tantes vegades com calgui fins que es faci justícia. Recordem, per si fos necessari, que malgrat tota la mobilització massiva que hi ha hagut, especialment a Catalunya, malgrat les moltes respostes institucionals que encara que tard han començat a arribar des de tots els nivells de l'administració, Catalunya segueix encapçalant el rànquing de les execucions hipotecàries i dels desnonaments de l'Estat. I fent xifres rodones, podem dir que des que va esclatar la crisi parlem d'unes 500.000 execucions hipotecàries de l'Estat, de les quals gairebé una cinquena part, gairebé 100.000, més de 90.000, han estat a Catalunya. No? Per tant, és molt pertinent que aquest Parlament faci aquesta investigació, la faci a fons amb totes les seves conseqüències. Primer, tindria 3 parts la intervenció. Clar que també he d'apuntar que, en principi, fent un gran resum, tinc 10 pàgines. Això és impossible, ni llegint-ho a una velocitat ràpida, és impossible exposar-ho un quart d'hora. Per tant, intentaré resumir com pugui. Té 3 parts, unes consideracions generals, després un gruix de males praxis de les entitats financeres que han estat reportats per tots els responsables i coordinadors dels diferents grups de negociacions col·lectives que tenim amb les entitats financeres dins de les plataformes a Catalunya. Recordem que a Catalunya hi ha unes 60 plataformes d'afectats per la hipoteca. Ens organitzem per negociacions col·lectives, donat l'enorme volum que tenim de gent afectada. Una cosa a esmentar és que a dia d'avui segueixen augmentant les persones que ens contacten, és a dir, que ningú pot dir que la problemàtica s'estigui resolent, tot el contrari, a nosaltres cada cop ens arriba més gent a les plataformes. I donat aquest volum, per eficàcia i per organització col·lectiva, ens hem organitzat en negociacions col·lectives. Aquestes negociacions col·lectives han reportat un resum de males praxis per entitats financeres. Aquí em serà impossible dir-ho tot, us ho podem fer arribar via mail, si ens faciliteu el contacte, amb molta altra documentació si fos necessari. Inclús també podem facilitar el contacte directament amb les persones de cada un del grup de negociacions col·lectives, que segurament seria el més operatiu per conèixer bé la praxis de cada entitat financera. I finalment hi ha una darrera part, que és la de les demandes concretes que venim a fer aquí al Parlament de Catalunya. Sobre les consideracions generals. La primera, la mala praxis no és una excepció. La mala praxis de les entitats financeres és la regla. No parlem de fets aïllats ni inconexes, sinó d'una mala praxis sistèmica i sistemàtica. Lo difícil, gairebé impossible, és trobar una hipoteca que hagi estat concedida de manera adequada, amb informació veraç i suficient, sense mentides ni engany. Quasi totes les hipoteques tenen clàusules abusives. Quasi totes es van signar sense informació suficient sobre la llei perversa i anòmala que hi ha a l'Estat espanyol i que té, entre d'altres coses, a part d'una absoluta indefensió de les persones que contracten la hipoteca, permet que les persones no només puguin perdre l'habitatge, sinó, com saben, quedar-se amb el deute de per vida. Per tot això i molt més, que no em puc allargar, nosaltres, des de les plataformes d'afectats per la hipoteca, des d'un bon principi, no parlem de mala praxis, sinó que parlem pròpiament d'una estafa hipotecària. Seguint amb aquesta idea de que parlem d'una estafa generalitzada, aquesta estafa encara s'agreuja més i és més gran perquè es va fer amb la complicitat activa i directa de les administracions públiques, inclosa l'administració catalana. No només el Banc d'Espanya, que certament hauria d'haver regulat
com hauria d'haver funcionat com a regulador i controlador públic, i no només no ho va fer, sinó que directament va operar com una patronal bancària. Però no només va ser un problema del Banc d'Espanya ni de l'Estat, de les ministres de l'Estat que van animar, incentivar sobremanera amb incentius molt agressius al mercat hipotecari en lloc d'incentivar el lloguer o altres formes d'accés. També l'administració catalana va participar en declaracions públiques on deia que la millor de les inversions era la compra de l'habitatge, promovia habitatges només en règim de compra, pràcticament cap en règim de lloguer, no va informar les persones de les possibles conseqüències. O sigui, que ja sigui per no informar com per incentivar per sobre de les nostres possibilitats al mercat hipotecari, totes les administracions han estat còmplices directes d'aquesta estafa. En tercer lloc, i que encara és més greu que els dos fets anteriors, parlem d'una estafa que s'ha realitzat per part de les entitats financeres amb la complicitat de les administracions públiques, però encara és més greu que això que estem començant a descriure no és un fet pretèrit, es conjuga en present. Avui, 5 anys després de començar a denunciar, les entitats segueixen estafant i abusant de les persones indefenses, davant la passivitat de les administracions o fins i tot un cop més amb la seva ajuda. Com, si no, podem qualificar el rescat bancari, que ronda ja prop dels 200.000 milions d'euros, entre ajuts directes, avals, etc., un rescat que s'ha fet sense consultar a la població i sense exigir cap mena de contrapartida social ni reparació a les víctimes de l'estafa. Aquesta complicitat la veiem també en la manca de dades adequades i detallades sobre els efectes sagnants de l'estafa sobre les famílies. És absolutament incomprensible que 5 anys després les administracions públiques no estiguin donant dades detallades i adequades sobre l'estafa, sobre les seves conseqüències. Si es donessin aquestes informacions, segurament avui tindríem una reacció generalitzada. L'estafa present, a més, no la veiem només en la gestió de les hipoteques i els impagaments de les hipoteques i els desnonaments. Cal destacar que un cop que esclata la bombolla immobiliària, aquesta estafa en temps present s'amplia amb la pèssima gestió dels milers de pisos buits que acumulen les entitats financeres. Cal destacar, entre aquesta pèssima gestió i aquesta complicitat de les administracions públiques, en aquest cas de l'administració estatal, la Sareb o Banc Dolent, que és l'enèsim rescat, després d'haver rescatat diverses entitats financeres, els pisos que acumulen aquestes entitats es tornen a pagar amb diners públics per malvendre amb grans rebaixes que no se li fan a les famílies perquè no es fa la dació en pagament ni es perdona ni un sol euro, i en canvi es fan enormes rebaixes per fer paquets d'estoc de vivendes que es venen a preus més que rebaixats a fons voltors, inversors nacionals i internacionals, que òbviament l'únic que pretenen és tornar a especular amb aquests habitatges i es despreocupen absolutament dels drets dels ciutadans i ciutadanes. Un altre tema destacat d'aquesta gestió actual de l'habitatge per alertar ja no només del present sinó fins i tot del futur és el nou model de Wall Street, que troba també còmplices a les nostres administracions estatals i catalanes. El nou model de Wall Street s'està dedicant a comprar aquestes cases molt barates i llogar-les a través dels fons voltors, com Blackstone Group, un dels fons voltor més gran que hi ha actualment al món. I amb aquests lloguers que estan fent es dediquen a crear nous productes financers, com es va fer amb les hipoteques, no amb les hipoteques, sinó amb els contractes de lloguer. Estem pràcticament parlant d'una propera bombolla, a menys que s'impedeixi. De moment, l'Estat espanyol, en lloc d'impedir això, ho està facilitant. I no es pot llegir d'una altra manera la darrera reforma de la Llei d'Arrendaments Urbans, que precisament facilita aquests fons enormement, aquesta compra massiva d'habitatge per llogar-lo, desprotegint absolutament els llogaters, facilitant encarament els desnonaments. És a dir, s'estan sentant les bases d'una nova bombolla i d'una nova onada massiva de desnonaments. En cinquè lloc, com a consideració general, i abans d'entrar al detall de les entitats financeres, nosaltres, sense pràcticament recursos, a diferència de l'administració pública, hem fet una enquesta pròpia amb més de 11.500 persones que han respost, persones afectades. El proper 14 de desembre aquí a Barcelona es presentaran els detalls en un informe que ha elaborat l'Observatori DESC a partir d'aquestes enquestes recollides per les plataformes d'afectats per la hipoteca. Però els adelanto dues dades rellevants per al tema que ocupen aquesta comissió. Un, sobre el comportament de les entitats financeres. Les persones afectades de les que han omplert les enquestes es concentren en el grup del BBVA amb un 15,9%, Bankia amb un 15,2%, Santander més UCI amb un 14,2%, CaixaBank amb un 13,8%, Catalunya Caixa amb un 9,8%.
Destaquem, òbviament, Bankia i Catalunya Caixa, donat que són entitats rescatades i nacionalitzades amb diners públics. Però cal destacar també que oficialment s'ha volgut presentar, per exemple, en general als bancs, però en concret a BBU, Santander i CaixaBank, com a entitats exemplars, com si això fos només un problema de caixes. També en les comissions que s'han fet en aquest Parlament, l'anterior i aquesta, hi havia aquest enfocament, com si això fos un problema de caixes, com que ara ja les caixes les hem eliminat o les hem nacionalitzat o les hem convertit en bancs, doncs ja hem resolt el problema. Això és fals. Els bancs executen i desnonen massivament, segueixen encomesos mala praxis i segueixen actualment estafant i cometent mala praxis. També del comportament de les entitats financeres, destacar que el 84% de les persones enquestades van intentar negociar amb el banc per trobar una solució, però el 93% considera negatiu el resultat d'aquest intent i en general un 92% es considera insatisfet amb el tracte rebut. També la pràctica totalitat de les persones enquestades denuncien fets gravíssims d'afectació a la seva salut, d'estrès constant, afectació també a altres necessitats bàsiques com l'alimentació, els serveis bàsics, tot derivat de les execucions hipotecàries i els desnonaments. Per això diem que la manca de dades oficials sobre els efectes d'aquesta problemàtica és gravíssim. Quant temps porto? 10. Mare meva, això és impossible. O sigui, imagini, només he fet la primera pàgina, no sé com ho farem. A veure, clar, és que nosaltres teníem per entitats financeres, perquè si vostès volen saber les males praxis, doncs els hauríem d'explicar tots els casos. Jo entenc que això els hi enviarem per mail i ara puc passar per sobre i dir alguna cosa, no? Però és impossible dir-ho tot en 10 minuts. Bankia, que ha rebut més de 20.000 milions, el major rescat, amb un procediment judicial obert, que té Arrato i altres imputats, però que en realitat aquest procediment és per la mala gestió de la sortida a borsa, no afecta al tema hipotecari, és a dir, no hi ha un procediment obert per l'estafa hipotecària, no? Ara mateix en Bankia, perquè hi ha moltes males praxis precedents, però insistim, volem ficar l'èmfasi en les presents, en les actuals, perquè és aquí on s'hauria de fer incidència des de tots els flancs possibles, també des del Parlament de Catalunya, per aconseguir que deixin de produir-se, no? O sigui, a part de que s'han produït uns crims que s'haurien d'investigar i s'hauria de processar els responsables, és que actualment es segueixen produint els crims sense que ningú ho impedeixi. Costa moltíssim aconseguir condonacions de deutes. I el pitjor és que quan s'aconsegueixen es neguen a donar-ho per escrit ni tampoc a signar un document privat per garantir la no reclamació del deute. Això genera incertesa absoluta perquè avui Bankia no està reclamant alguns deutes, però amb la quantitat de moviments bancaris que hi ha hagut i amb les pretensions òbvies d'acabar venent Bankia a algú o col·locant-li a algú, doncs és evident que aquesta política pot canviar i per tant hi ha molta gent que avui no se li està executant el deute, però que demà es poden començar execucions massives i embargaments massius. Es persegueix els avalistes a l'hora de donar les dacions, que solen presentar acompanyades d'un crèdit personal, és a dir, no són dacions totals, sinó que col·loquen crèdits personals que normalment no són inferiors a 40.000 euros, és a dir, que és com si fessin una execució hipotecària. Venda d'hipoteques a fons voltors, que no es comuniquen a les persones afectades implicades, això també és una pràctica general de les entitats financeres. Prepotència, atemoritzen sistemàticament a persones afectades, sobretot quan les veuen més fràgils, sobretot per incentivar refinançaments, que és la tònica general de totes les entitats financeres. Es neguen a fer dacions i intenten maquillar la seva morositat amb refinançaments absolutament suïcides que saben que són les execucions i els desnonaments de demà. I això és una pràctica generalitzada que, a més, té el beneplàcit i la complicitat de l'Estat amb la darrera llei que va aprovar el Partit Popular i també de l'administració catalana amb els serveis de mediació, en molts casos. No en tots, però en molts casos. No donen sortida a les persones afectades en casos de separació o de maltracte masclista, amb violència de gènere. Hi ha molts casos, tenim moltíssims, no, això no és un problema només en Bankia, també amb altres entitats, on doncs, això s'agreuja en les situacions per malalties greus.